Hola amics, sóc en Roger de Photologistics. Avui des de l'oficina us farem una petita introducció al Lightroom. Som-hi! Avui us explicarem els conceptes bàsics del Lightroom, què és, per què serveix i per què us pot facilitar la feina als fotògrafs de natura. Per començar, hem de tenir clar que és una eina molt potent. Tot el flux de treball el podem tenir integrat, des del primer pas fins a l'últim. Ens ajudarà molt a organitzar el catàleg i processar-lo. Només passarem al Photoshop en retocs que ens siguin difícils de fer en el Lightroom. L'avantatge que té és que el flux d'edició no és destructiu, com en el Photoshop. Sempre podem passar passos enrere o fins i tot podem anar a fer desaparèixer aquell pas d'edició que hem fet a mig camí. Com us comentava, el flux de treball del Lightroom és integral. Des del primer pas, que arribem amb la targeta de memòria i la col·loquem a l'ordenador, fins a l'últim pas on fem l'exportació. Podem descarregar les fotografies i col·locar-les des del Lightroom a la carpeta que nosaltres volem de l'ordenador. Ens permet ordenar-les, és a dir, posar paraules clau, per exemple, o classificar-les amb estrelles, i ens permetrà això a posteriori filtrar-les, és a dir, localitzar aquelles fotografies molt més ràpid. Si esteu acostumats a treballar amb el Camera Raw, sabreu treballar també amb el Lightroom. Ens permet sincronitzar edicions a moltes fotografies, és a dir, un cop editada una fotografia, si n'hem fet moltes en les mateixes condicions, podem, aquells ajustos que hem fet, sincronitzar-los a altres fotografies. Ens permet que puguem exportar un grup de fotografies, totes de la mateixa manera, d'una manera molt ràpida i senzilla. Altres opcions que normalment no utilitzem tant, però que per algú de vosaltres us pot resultar interessant, és la geolocalització, crear un àlbum o un llibre, podem crear projeccions com abans fèiem amb les diapositives, podem fins i tot imprimir o fins i tot ens permet crear galeries web que nosaltres podem tenir penjades a la web. Hem d'entendre, però, que funciona d'una manera molt diferent a Photoshop. Mai més haureu de tocar les fotografies des de les carpetes. Sempre les heu de tocar des del Lightroom. Hem d'entendre que el Lightroom el que és un catàleg, com si estiguéssim en una ferreteria. Tenim el catàleg i el que fa és referència a uns arxius que tenim a les estanteries. El que no hem de fer mai és moure els arxius de les estanteries. Si els movem, el catàleg no els sabrà trobar. A la que comenceu a treballar amb Lightroom, el que no heu de fer mai és moure les fotografies de les carpetes origen. En el cas que vulguem trobar un arxiu, des del mateix Lightroom podem localitzar a quina carpeta de l'ordenador es troben. Si no heu treballat mai al Lightroom, us recomano unes quantes coses per començar. En primer lloc, no comencis important totes les fotografies que tens fetes. El que et recomanem és que comencis treballant amb poca quantitat de fotografies. Per exemple, les que has fet l'última sessió. Un cop agafis confiança amb el sistema, llavors podràs incorporar totes aquelles fotografies que tens a l'ordenador. Molt important dedicar un temps i un esforç quan arribes d'una sessió a classificar, categoritzar i esborrar les fotografies. Això ja ho tractarem en un altre tutorial. Per no perdre el potencial del Lightroom, cada cop que importeu fotografies, el que haureu de fer és posar-li paraules clau. Bàsicament, el què i l'on. És a dir, què hem fotografiat i on érem quan hem fet aquesta fotografia. Recomanable canviar el nom que ens ve de la càmera quan l'importem en el Lightroom. I quan fem les exportacions, el més recomanable és portar-ho a un altre lloc de l'ordenador diferent on tenim els RAWs. I sobretot, feu còpies de seguretat. Penseu que només hi ha dos tipus de discs durs, els espatllats i els que s'espatllaran. I fins aquí aquesta petita introducció al Lightroom. Si t'agraden els nostres continguts, no t'oblidis de subscriure't al nostre canal. I no et perdis cap tutorial activant la campaneta. I recordeu, mostrem la natura per conservar-la.